Més de 600 persones han participat en el 24è Aplec de Sant Corneli, organitzat per l'Associació de Veïns del Centre de la Vila. Aquest sopar a la fresca, que ja és tot un clàssic dels finals d'estiu, aconsegueix cada any reunir a centenars de veïns en una nit de germanor, que omple la pista coberta del Pompeu Fabra de gent amb ganes de compartir sopar i música. La nit comença amb el tradicional entrepà de botifarra, la cua de rigor i prendre posicions per gaudir del sopar. I parla sobre taula dos grans clàssics, les sabaneres i el rom cremat. Aquest any la música va córrer a càrrec de Port Bo i Neusmar, que van fer arribar a la pista coberta cançons amb ritmes cubans que engrescaven el públic a cantar amb el grup. Aquest 24è aplec, però, es va celebrar amb un sentiment agredolç, ja que aquell mateix matí l'Associació de Veïns del Centre havia rebut la notícia de la mort d'un dels seus membres, un incondicional d'aquesta celebració a qui li van voler dedicar aquells moments de germanor.